Hola, bona tarda, famílies. La llegenda de Sant Jordi ens transporta a l'edat mitjana, és a dir, l'època de castells, princeses, cavallers i dracs. La llegenda diu que hi va haver una terrible batalla entre el cavaller i el drac, de les gotes de sang de l'animal surt un roser i Sant Jordi dona a la princesa una rosa vermella. Per aquest motiu va néixer el costum de donar roses a la diada de Sant Jordi el 23 d'abril. El dia de Sant Jordi es commemora també l'any de la mort de Cervantes i Shakespeare, i d'aquí ve també que es considera el dia del llibre. No us volia ensenyar com fer un punt de llibre en forma de drac. Cortolina verda, l'hem pintat, això també, això va algú, si l'ha agafat verda no cal ja, i hem fet el molde, no? Amb una plantilla, ja teníem la plantilla i hem fet la figura. Després hem fet la cua i hem fet les escames que té i hem anat retallant-les. En el nostre cas l'hem pintat a color taronja perquè la panxa també l'hem fet taronja. Llavors li hem afegit, li hem fet la cara, els ulls, la boca, i li hem afegit doncs una rosa amb goma eva i amb cartolina de colors i els llibres. I li hem posat una cinta i llavors li hem fet les mans. Això és un punt de llibre que podeu posar en el llibre i subjectar-lo per les potes que té el drac. Com veieu, hem fet un cada un perquè veieu que és senzill i fàcil de fer. Ara que us volia dir que he fet una rosa amb plastilina i us ensenyo com fer-la en els passos que veureu a continuació. Espero que us hagi agradat, ens veiem en el proper vídeo. I feliç dia de Sant Jordi per tothom. Cuideu-vos molt.